El massatge facial, el tensor revitalitzant, vull dir, la paraula en si ja ho diu, és un massatge que està pensat per pells apagades, per pells ja un punt madures, que estan perdent col·làgen, aquestes pells que queden fosques, que queden com laxes. El massatge, el tensor revitalitzant, el que nosaltres fem és un xut de vitamines a la pell, i estem aportant col·làgen, i estem aportant lluminositat, vull dir, estem fent un massatge tensor i antiaging. El primer que fem amb aquest massatge és preparar la pell perquè tot el nostre producte, tot el producte que farem servir pel facial faci efecte, penetri abans i el resultat sigui millor. Amb això què fem? Fem una sèrie de bombejos per drenar tot el que és la part de la pell. Després faríem una mascareta. Aquesta mascareta el que intentem és treure toxina, o sigui, eliminar tota la toxina de la pell i a la vegada també obrir poro per preparar-la pel producte. Després, quan retirem la mascareta, que és una mascareta nutritiva, profundament nutritiva, el que faríem seria fer el massatge tensor revitalitzant, vull dir, són massatges per atenuar tot el que és la flacidez, per repulpar, per treure arrugues, marques d'expressió i sobretot donar llum i amb el producte aportar col·làgen, aquest col·làgen que amb l'edat anem perdent.